Nicolás Negroponte, creador del MIT Media Lab. En les últimes setmanes he vist el major canvi en molt temps. Van posar una fotografia de paper davant d'una nena de 3 anys. Per veure-la millor, va donar-li un pessic, com si fos una pantalla, però es va adonar que no tenia efecte sobre el paper. La manera d'entendre el món d'aquesta nena no té res a veure amb la nostra. Sabem amb certesa que el paper desapareixerà com a suport per als mitjans per motius de distribució, producció i cost. La qüestió no és tant quina pantalla o quin suport prevaldrà. Si l'experiència és millor, és aquí on han d'anar. David Cavallo, director del grup Futuro del Aprendizaje del MIT. Tots els alumnes han de tenir el seu propi bolígraf? I el seu propi llibre? Per descomptat. I d'aquí a 10 anys no ens plantejarem si un estudiant ha de tenir el seu propi portàtil a classe. Tots podem treballar sense ordinador, però amb ell ho fem millor i més ràpid. Aquests són els nostres participants. Així és com estan aprenent a les escoles, instituts i universitats. Aquest és l'ús que fan d'internet i els nous dispositius. Així és com treballen. A l'IDEC tenim la responsabilitat de crear experiències que s'adeqüin al seu món perquè per als nostres participants, internet, els campus virtuals, els dispositius mòbils no són tecnologia. És quelcom quotidià, imprescindible, natural. Per respondre a les demandes dels participants d'avui i preparar-nos per a les de demà, impulsem l'aula global. Vosaltres, els professors, en sou la peça clau.